Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per assistir a aquest acte. Aquest acte és una de les xerrades que van fent el diputat Lluís Llach pel país per acostar el que s'està fent al Parlament de Catalunya a la gent, a la ciutadania. Per presentar Lluís Llach no cal... Em diu que no faci currículum i que no expliqui... Començaràs l'any 48. Que hauria de començar massa enrere, però no tiraré tan enrere pels mèrits, diguem, cívics i culturals, sinó doncs, aquest 2012, quan el Lluís va veure que el país es posava en peus i començava a caminar, es va posar a disposició del país pel que convingués, va anar a la llista de Junts pel Sí a les eleccions del 2015 i ell tant a la campanya electoral com moltes vegades quan fa entrevistes ell es descriu com el florero de la llista i tot i això jo estic molt, molt en desacord d'això. Sempre que parla el Lluís se l'ha d'escoltar i penso que és dels polítics que ara mateix ens representa més bé, els que han entès més bé el moment en què estem. Ha aparcat diferències perquè si per aconseguir això hem d'anar tots junts i és de les persones que millor ha encarnat això i dels que jo crec que millor ens representen en aquests moments al Parlament de Catalunya. Acabo amb això i us deixo amb el Lluís. No, només el micro, sí. Pots fer el fil aquest? Això. Ja puc començar? Ja pots començar. Hola, bona tarda. Sempre es parla com si jo hagués fet alguna cosa especial i si hem de començar seriosament, diguem que la gent que estem en el Parlament i fem política hi som perquè vosaltres ens hi vareu fotre. Comencem amb una frase que sempre dic, que és que nosaltres hi som perquè vosaltres ja hi éreu. I això és importantíssim començar per aquí, perquè el que estem fent no va començar... Perdó, pots treure una mica de greus? No, és que és el vici, eh? Si treus greus ens s'acoplarà menys. Treu tranquil·lament. Home, tot posa una mica de virilitat, però ja està. No, el que vull dir és que tot això no va començar a cap despatx on hi hagués una conspiració entre gent d'un partit o de l'altre, de l'altre, de l'altre, sinó que va començar en el carrer i suposo que tots en teniu memòria. Es diuen el 2010, jo sempre dic que igualment va començar el 2009 en aquell referèndum d'Arenys de Munt, que jo crec que va representar un trencament en el funcionament del nostre cervell col·lectiu com a país. Però és veritat que en el 2010, després de la sentència del Tribunal Constitucional, ens vàrem donar compte de que o preníem en mà el destí d'aquest país o anàvem malament. Vàrem fer una manifestació, no sé si la recordeu, en el 2010, sota la presidència del Montilla, del president Montilla, i ens vàrem trobar un milió de persones i vàrem dir-nos, ens vàrem mirar als ulls i vàrem dir som tants, tants. I en el 2012 ens vam trobar ja amb l'ANC que començava a funcionar i 2013-2014, cada any d'una manera persistent, centenars de milers de persones varen començar a fer aquest moviment polític que ha destrotat tots els paràmetres de la política del país. És tan important el que va començar en el carrer, el que heu fet vosaltres, que tots els partits polítics de Catalunya s'han tingut d'adaptar a la nova situació. I a vegades difícilment, suposo que en sou conscients. I aquesta és la vostra força. I per això dic que nosaltres hi som, perquè vosaltres ja hi éreu. Perquè els que avui estem en el Parlament ens sentim delegats, delegats per vosaltres. I a vegades, quan anem a fer xerrades, la gent ens diu anem darrere vostre, anem darrere vostre. I jo a vegades dic no, ja fa temps que aneu davant. I això n'hem de ser també conscients. És veritat que hi ha una feina legislativa que l'ha de fer
al Parlament i que Catalunya per primera vegada des del 27S té una majoria absoluta independentista. És la primera vegada en la Catalunya moderna. Això ha sigut una eina extraordinària, perquè aquest Parlament de majoria absoluta ha legislat, ha previst i fa estructures d'estat, etc, etc. És veritat que varen passar 2 mesos i mig amb la CUP prenent tranquimicins i al final, gràcies a la generositat del president Mas i la seva intel·ligència política, varen poder anomenar un nou president que ningú esperava, encara els Puigdemont. Jo us puc explicar 2 anècdotes abans de passar al que m'agrada, que és que em pregunteu i respondre i mirar de xerrar entre nosaltres. Resulta que quan me varen dir d'anar a Junts pel Sí, jo vaig demanar d'anar de Florero al final de la llista de Barcelona, perquè em semblava que era per el que servíem els cantants. Va venir el Pep Guardiola, que per cert l'altre dia va fer una intervenció magnífica i que ens ha situat a tot el món, això no li agrairem mai, i em va fotre una patada al trasero i me'n vaig haver d'anar cap a Girona, que és el meu país, la meva terra. A Girona, per circumstàncies diverses, vaig acabar encapçalant la llista i a tercer hi anava un noi, bueno, jo el veig, un noi de Girona, alcalde, que no coneixia massa, que era en Carles Puigdemont, i que a més de tant en tant me feia de xofer. Cadascú té els seus privilegis i m'importava de xofer el president de Catalunya, mira tu. Això us ho explico per 2 coses. A la primera dia que ens vàrem trobar, com que no ens coneixíem massa, vàrem sentir la necessitat d'explicar-nos per què estàvem a Junts pel Sí, què n'esperàvem, etc, etc. Jo li vaig explicar els meus motius, perquè havia deixat el Senegal, perquè m'havia posat a l'aventura, i ell em va dir només una frase: jo estic en política perquè sóc independentista. I vaig pensar en aquell moment, vaig pensar que per estar una candidatura de Junts pel Sí, doncs era el que necessitava, gent determinada. Un altre dia, tornant d'un míting que havíem gastat molta adrenalina per intentar convèncer la gent, em va dir, quan, amb aquella veu que té ell, jo no el sé imitar, eh? Quan acabi la legislatura de l'Ajuntament no em tornaré a presentar la política mai més i em dedicaré a fer el que m'agrada de veritat, que és la comunicació. Pobret, no? Perquè vaja. La qüestió és que si abans deia que tenim un Parlament determinat i majoria absoluta independentista, en la Generalitat tenim un president determinadíssim a la independència, suposo que ho noteu, que no ho pot dissimular. Tenim un vicepresident que si no fa la independència no sap què fer. I, per tant, les eines que necessitem, tant executives com legislatives, estan disposades i estan treballant des de fa 1 any i mig. Durant aquest 1 any i mig, haureu notat que hi ha hagut sempre l'ambient de ai, que sembla que no, ai, sembla que sí, etc. La veritat és que s'ha treballat molt i que malgrat que les informacions que a vegades arriba la gent són una mica esbiaixades, avui, si descomptem els 2 mesos i mig per nomenar el president i els 2 mesos que hi va haver des de que no es van aprovar els pressupostos fins a la moció de confiança, en realitat estem on vàrem dir que estaríem, jo diria que fins i tot una mica més endavant. Quan, amb aquestes 2 eines, el que podem fer és tota la qüestió institucional, portar-la endavant. Heu vist que ara hem començat els moments ja determinants. Ara ja no és allò de hi anem anant, ara ja hi som. I això ja ha començat. I com podeu veure, tot el que fem és difícil. Tanmateix, ho fem i ho farem. Voldria dir-vos que en els mesos i les setmanes que vindran serà molt important el vostre paper. A vosaltres us corresponem, a vosaltres us representem, ens vàreu delegar, potser arribarà un moment en què l'Estat espanyol actuarà de tal manera que vosaltres haureu de fer un paper pacífic, democràtic, important i segurament definitiu.
jo he vingut a xerrar perquè puguem parlar d'aquestes coses i que no ens sorprenguem del que vindrà en els temps que seguiran. Normalment l'Assemblea Nacional, en un acte de desprendiment, no? I convida a una beguda no sucrada i no alcohòlica el primer que faci una pregunta, perquè la primera pregunta sempre és molt difícil. O sigui que ara seria qüestió de que si algú té dubtes, anhels, inquietuds, coses que no saben resoldre, jo intentaré contestar amb el poc que sé i aviam si em puc resoldre unes quantes preguntes o inquietuds o que tingueu. Si algú té una cosa al pap, doncs ara seria el bon moment i així... Ah, perfecte. Després demanes... Bueno, jo una pregunta que vull fer i crec que molts catalans podem preguntar i no ho hem preguntat és quan acabem d'això i procurem que sigui per naltros, per tots, tot el que és fiscal, tot el que és, diguéssim, polític, no, sinó social, diguéssim, no? Si tenim ja alguna cosa preparat, alguna cosa que puguem solucionar-ho. Aquí és la pregunta que jo tinc aquesta inquietud. No, tenim molt de preparat, eh? Penseu que, malgrat que sempre es dona la impressió de que les coses sembla que no van, perquè hi ha mitjans de comunicació, a més molt influents, que sempre tenen ganes de dir que no van, per exemple, jo podria dir que la qüestió de tributació està pràcticament solucionada i això serà molt important, no? O sigui, penseu que des que es va iniciar aquest procés, des de fa un any i mig, ara ja pràcticament, hi ha gent molt preparada, però molt, que està pensant en tots els detalls. Tots vol dir tots. Aquells que es poden dir, aquells que no es poden dir, ni somiar, etc etc. Aleshores, diguem que a nivell d'estructures d'estat, tot està molt a punt per quan posem un mandat democràtic sobre la taula. Seran estructures incipients, eh? Però, per exemple, les tributacions, si llegiu bé els missatges que se'ns donen, darrerament és que l'Agència de Tributs Catalana està molt a punt i, per tant, podrà començar a recaptar quan convingui, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, s'ha treballat molt en aquest nivell i jo diria que hi ha moltes coses preparades. Tu m'has parlat de tributs i jo parlo d'això per prudència i no dic més coses perquè després surto els diaris, però hi ha molt pensat i molt preparat i fixeu-vos que estan passant les coses tal com s'han dit, ja s'han licitat empreses per les urnes, aviam si tot això és possible fer-ho, s'han licitat ja 4 empreses per les paperetes, s'està fent tot. El president ahir va començar i nosaltres a partir d'aquí 10 dies, 15, tots els diputats sortirem massivament a explicar què és la llei de transitorietat i com farem el referèndum i en quins mitjans. O sigui, tot amb temps just, entre altres coses, perquè no podem obrir molt les cartes, s'està fent i està tot programat fins al dia 1 d'octubre. Això sí que us ho puc assegurar. El dubte que sempre ens queda, i no vull, i per això m'agradaria ser molt sincer i no fer volar coloms, és què farà l'estat espanyol? Per què no ho sabem? Hi ha gent que té la teoria de que en el fons es pensen que farem un 9-N i que, per tant, aquest sentiment que ara fan de menyspreuar, de no donar-li importància, bueno, se están divirtiendo, d'altres diuen que això és només la primera capa, que la segona capa hi ha molt més mala bava i que estan molt preparats, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui, el que no sabem és, nosaltres fem un camí de guanyar espais democràtics,
a través de manifestacions, a través del 9N, tot això és una gran creativitat democràtica. Hem inventat democràcia perquè tenim un estat a la contra. Ara, aquest estat no ha ensenyat encara quines urpes farà servir i com les farà servir. També hi ha molta gent pensant en això. I davant d'això haurem de respondre segons les circumstàncies provocades. Per tant, ara no podem començar a fabular, o si fa això és que pot fer qualsevol cosa, perquè els cínics amb els últims, amb l'últim any han preparat una bateria de lleis que els hi permet fer el que vulguin, pràcticament. Per tant, però la gent hi està pensant i les coses estan bastant a punt. Em sembla que això. I jo no puc dir que ho sé de primera línia perquè no estic en el govern, però tinc contactes amb els consellers i quan preguntes a la gent responsable, en el Romeva, en el Junqueras, va bé, tots va bé. Sempre contesten això. Hi ha problemes grossos? Sí, però els anem solucionant. Això és el que et diuen. Hi ha alguna cosa més? Sí. Bona tarda, Lluís. Mira, em dic Jordi Flores. Jo sóc nascut a Perpinyà, a la Catalunya Nord, i des de fa 20 anys estic treballant aquí a Catalunya. Però clar, tinc un problema dins meu, un gran dilema. És que me sento català. Llavors, vull dir, en la realitat... Això no és el teu problema, això te'l provoquen, eh? Bueno, però tu sentir-te això... català, no és... el problema és quan no et deixen sentir-te català. Això és que s'hi neix. Vull dir, llavors, clar, el problema administratiu està que jo, ara mateix, la meva situació és que sóc francès de nacionalitat, resident a Espanya. No? Llavors, bueno, dit això, una de les preguntes que em faig és si el moviment actualment des d'aquí ja s'han obert vies amb el govern francès també per plantejar tota aquesta minoria, comunitat del Rosselló, per exemple, de tots aquells catalans del nord que evidentment volem votar pel sí i que no sabem ben bé de quina forma se'ns reconeixeria si el dia de demà aconseguim el que tots volem. Aviam, tu saps que ets ciutadà del país més centralista d'Europa, és quasi del país que ho va inventar. Correcte. Molt bé. Aleshores, nosaltres, els encarregats de fer-ho, han tingut relacions amb tots els responsables polítics internacionals que hem tingut a l'abast i són molts i prou importants, per dir-ho d'una manera. El que en aquest, quan, si nosaltres assolim la independència, el que sí que podem és irradiar cap als països de cultura i identitat catalana, perquè per fi hi haurà un estat més enllà d'Andorra, per dir-ho d'una manera, amb poder cultural, amb poder econòmic, amb poder d'irradiació, per dir-ho d'una manera. I a més, en l'Europa, diguem, de les economies regionals, per entendre'ns, és evident que una Catalunya econòmicament forta pot ajudar molt i molt a la Catalunya Nord al seu desenvolupament econòmic. Està clar. Perquè és un problema, escolta, actualment Catalunya és una de les quatre regions més poderoses econòmicament i de desenvolupament més fort. Això què vol dir? Això vol dir que si nosaltres fóssim un país amb possibilitats de tenir les eines de futur per a la societat, siguin econòmiques, culturals, etcètera, etcètera, podríem servir molt en els països catalans com un aglutinador i vés a saber si un projecte de futur. Això. Ara, arribats aquí, no tocar-ho massa, almenys en aquest temps que estem. Bueno, perquè però... si ho toquem, la resposta de l'estat francès és evident. Està clar. I després perquè jo penso que els països catalans, si mai s'han de reincorporar
el somni d'uns països catalans polítics també, ho ha de fer cadascú des de l'exercici de la seva pròpia autodeterminació. O sigui, Catalunya no ha de fer res, han de ser Catalunya Nord qui digui, ostres, va, fem-ho, o el País Valencià, o ses illes, no? Sí. Per tant, jo diria així, més o menys, que estem així. Sí. Aviam, l'acte de voluntat està clar, en l'estat que estem ara, en l'alçada que estem, és que evidentment jo vaig a votar a totes les urnes per l'independència. El problema és que també em pregunto jo si com a estranger resident aquest vot té una validesa o no. No podràs votar. Ja t'ho dic ara i t'hi has de... Vull dir, m'hi has de mentalitzar. Sí, mira els teus veïns i que caigui la bava, però tu no podràs votar. Encara que hagi sigut tota la meva vida no veí podràs del Pertús. Deixa'm dir-te el per què. Els límits de la Jonquera, no? Les teves raons no serviran perquè una de les coses que busquem desesperadament i amb molt d'entusiasme és el reconeixement, no?, internacional. I per tant s'ha de seguir una colla de normes perquè la validació del referèndum sigui ben possible. S'ha parlat molt de Venècia, no? Doncs bé, una de les coses que diuen Venècia és que, primer, el referèndum que hem de fer ha de seguir les mateixes pautes que l'últim referèndum que hem fet. O sigui, que perquè no hi hagin manipulacions ni d'un cantó ni de l'altre, hi ha una colla de regles que segueixen. Una, per exemple, és no fixar la quantitat de participació, perquè si no, l'Estat podria fer de manera que no hi hagués participació, etcètera, etcètera. Doncs una de les regles és que la gent ha de votar segons com va votar en l'últim referèndum que hi va haver a Catalunya, que va ser precisament l'aprovació de l'Estatut amb un 48% de participació només. Bé, en aquell moment només podien votar els catalans amb nacionalitat espanyola, doncs ara mateix. En aquell moment no podien votar els de 16 anys. Ens sap un greu fantàstic perquè sabem que allà hi ha molt d'independentisme, però no podran votar. En aquell moment no podien votar els emigrants encara que fessin anys que estaven empadronats. Aquesta vegada tampoc. Per què? Perquè estem intentant seguir les mateixes pautes de manera que si el vot al referèndum és afirmatiu, els organismes internacionals que a més vindran aquí a vigilar una mica, que ja n'hi han de compromesos, això és una altra cosa importantíssima, no? El conseller Romeva hi va explicar que ja tenim observadors internacionals importants que vindran a vigilar el recorregut del referèndum, i això és molt important, perquè és quasi una protecció per nosaltres. O sigui, per tant, hem de seguir aquestes pautes, i en aquestes pautes, doncs, un resull... M'hauré de conformar en fer propaganda i esperar. Molt bé. Gràcies. No de res. Bona tarda, sóc Pere Anton Cartanyà de Reus. La pregunta que jo volia fer, vostè ja l'ha dit una miqueta, ja, no? L'ha contestat una miqueta. Jo pregunto, els senyors del PP, tan orgullosos que són i que ens deixen com una porqueria quan parla Rajoy, la vicepresidenta, que jo suposo que posaran pals a les rodes l'1 d'octubre, el màxim que puguin. Què aplicaran l'article 155 de la Constitució? Què posaran el seu exèrcit a la Diagonal? Que al fi i al cap ja el tenim, la Guàrdia Civil i tota aquesta gent. Perquè ells, vostè ho sap millor que jo, molt millor. Per què diuen que no? Perquè els diners que Catalunya dona, que és la major part de l'Estat espanyol, no el tindrien. I els seus votants, crec jo, que baixarien en picat. Crec jo, eh? Gràcies. No, però quina pregunta em fa, que no l'he entès, la pregunta. Ah, si l'aplicaran i tot això. Escolteu una cosa, hi ha una cosa que jo voldria molt clarament, i que hem de canviar de xip,
de psicologia amb tot això. Els catalans, ara els periquitos que no m'escoltin, però són com els que són del Barça, que guanyem la Lliga, la Champions i la Copa i que anem al camp dient, ai, aviam què passa avui. Escolta, la primera cosa que s'ha de dir és que l'estat espanyol ho té molt malament, Ho té molt malament, perquè si manté els paràmetres democràtics en el que està ara, si els manté i vosaltres no us desmobilitzeu, no hi ha manera de guanyar-nos. Teniu ben clar això, i per això estan tan neguitosos. Si vosaltres no us desmobilitzeu, si vosaltres continueu amb la força de carrer i segurament guanyant encara més gent en un referèndum, que és molt possible, l'estat espanyol, si manté els paràmetres democràtics, ho té dificilíssim. I això ho hem de... Sempre diem, aviam, ai, què faran? Oh, què faran? Ells ho tenen... Són observats per totes les cancelleries europees, sobretot. Atenció, són observats pels propis demòcrates espanyols, que n'hi ha, De cara a Catalunya són uns demòcrates que han estat molt manipulats. El demòcrata espanyol és una persona que quan arriba a un quiosc es troba amb El País, l'ABC, la Razón i El Mundo. I aquí es fa el seu panorama. Però n'hi ha que són democràtics de veritat. I a vegades molt. Que estigui desinformat és una altra història. Però aquests demòcrates comencen a estar molt sensibles a veure que el seu estat comença a deixar garanties democràtiques una darrere l'altra. I comencen a estar molt escandalitzats, no pel que ens passa a nosaltres judicialment, sinó pel que els hi passen els seus escàndols interiors, per alguna manera. Nosaltres estem escandalitzats perquè la utilització de l'executiu, del poder executiu, del poder judicial, és un escàndol europeu ja. Acaben de fer un estudi on els mateixos jutges espanyols diuen que no se senten gens en un país de divisió de poders. Bé, o sigui, ells estan utilitzant tot això, però ho tenen molt difícil. M'explico? Amb normes democràtiques és molt difícil vèncer-nos. Aleshores, què han d'estar temptats a fer? A trencar la baralla. Però atenció, perquè això els posa en una situació molt estranya. M'explico? Que ho facin. Què faran? Vindran a cremar les urnes? I a les properes eleccions, quan serem? En contra de 2.4 milions? O què faran? Ens cremaran les urnes i no en posaran una altra? I vol dir que Espanya s'ha convertit en una dictadura? Amb una Europa que ja en té una a Turquia i la suporta malament i ara en el flanc sud n'ha de suportar una altra? Atenció, Vull dir, o sigui, ells han de jugar i miraran de jugar, jo crec que ho diuen proporcionalment. Ells diuen la paraula proporcionalment. I nosaltres hem de mirar de respondre amb la mobilització, amb la determinació i sobretot constantment amb pacifisme i democràcia, que són les eines que tenim ara. O sigui, per primera vegada aquest país, en la seva història, té una eina que no havia tingut mai, una arma, a mi no m'agrada la paraula, que és la democràcia. Mai l'havia tingut tal com la té ara, amb la força que té ara, amb una majoria parlamentària que vol dir que aquell 47-48%, si en comptes d'unes eleccions democràtiques del 27 de setembre haguessin sigut amb lectura referendària, vol dir 53-55% d'independentisme en aquest país. I fa només 10 anys érem un 12%. Mèrit nostre i mèrit de l'Estat, no fotem. En Rajoy, quan passi tot això i siguem independents, dissimuladament li fotrem un monument que no es noti gaire, perquè d'alguna manera li hem d'agrair. O sigui, l'Estat ho té molt malament. Nosaltres ens és molt difícil. Molt difícil. Però, per exemple,
A vegades es diu el reconeixement internacional, per això hem fet un referèndum i per això Junts pel Sí, que no ho tenien al seu programa d'una manera expressa, després de conversar internacionalment es vam donar compte de que necessitàvem un referèndum per tenir un mandat democràtic. Per què? Quan parles amb els diplomàtics tots et diuen el mateix. Mentre vosaltres no poseu un mandat democràtic a través d'un referèndum sobre la taula, vosaltres sou un afer interior de l'Estat espanyol. Però ara, mestre, vols que en sabeu de geografia i segur que en el cap teniu els mapes a punt? Feu una ratlla damunt de París. Feu-la. Imaginem que tenim un mandat democràtic ferm. Doncs tots els que estan per damunt de la ratlla de París ens diuen fins que no tinguem el mandat democràtic no direm res. L'endemà del mandat democràtic, si és ferm, nosaltres ens definirem. I ens definirem per valors demòcrates. I tenim els noms, ara ho invento jo, perquè si el país diu que ja tenim reconeixement internacional, però és difícil d'imaginar que Suècia, que no sé, que Noruega, que Finlàndia, que Holanda, que Dinamarca, no es defineixin per paràmetres demòcrates. Però si a més aneu cap a la dreta, hi ha les famoses repúbliques bàltiques que s'estan refrendant a sobre, per dir-ho d'una manera, perquè tenen complicitats històriques. I per això el Margallo i els ministres de defensa espanyols han enviat avions allà per ajudar-los a protegir-los dels russos, que si ho sapiguessin, és igual, deixem-ho córrer. Bé, i si baixeu més, si baixeu una mica més, el Centre d'Intel·ligència espanyol, si és que això no és una contradicció en si mateix, va enviar un informe en el Rajoy dient-li que estaven perdent les repúbliques de l'ex-Iugoslàvia i fins i tot marcava un culpable que era el nostre delegat a Àustria. Per què? Home, perquè se senten solidaris, perquè hem viscut processos molt semblants. Bé, vull dir, en un panorama com aquest, hi ha gent que et diu també, sí, però hi ha els interessos econòmics, no? I tornem a anar al camp del Barça. Perquè un dia ens haurem de fotre un mirall i que ens veiem i que sapiguem que som un dels carmelos econòmics d'Europa. Que després del Milanesat, que després del Rin i que després de Moscou i la seva zona, que és un misteri, venim nosaltres. I que només som l'única regió econòmica del sud d'Europa que funciona. Que funciona. Per això, quan els diu que el Montoro ens escanyarà més, no serà el Junqueras, malgrat la seva... que li dirà res. Serà el Draghi, serà la Merkel, perquè no es pot ofegar l'única regió del sud d'Europa que funciona. I que, a més, és locomotora de moltes altres. M'explico? Per tant, tot això són trumfos que tenim, I ara ja no me'n recordo què em preguntàveu, però més o menys va per aquí. Més o menys va per aquí. Va, continuem. Bona tarda, Lluís. Bona tarda. Primer, gràcies pel temps que dediques a tot això. I volia fer una pregunta. El tema dels voluntaris, on s'han d'apuntar... Que... No us preocupeu. Escolta. Vale, ja està. Hi ha molta gent que es pregunta... Res. Una mica d'informació. No, informació tampoc donar. I una altra cosa, sí. He vingut potser un pèl tard, no sé si ho heu parlat o no, el del procés constituent, no sabem res, m'agradaria saber la Constitució, quina diferència hi haurà amb la d'Espanya, que sigui molt millor, que tot això, bueno, tot una miqueta d'això. Gràcies. Sí, no, és que estic molt geriàtric i necessit, no he portat boli ni paper. Escolta, els voluntaris, no, et tallava perquè això és un error. Pebrots. Hem tornat a caure en la trampa del relat de la gent que ens va a la contra. Perquè el procés electoral aquí serà com sempre. I sempre hi ha hagut voluntariat. Els ajuntaments fan una borsa de voluntaris pagats on normalment afavorien els funcionaris perquè eren de la casa, perquè més o menys en sabien, etc. Però sempre ha sigut una borsa de voluntariat,
de voluntaris. El que passa és que la paraula voluntari sembla que electoralment està depauperada. Doncs no. Tots els processos electorals fins ara s'han fet amb voluntaris. Tots. Les eleccions, les autonòmiques, les estatals, el referèndum que varen fer abans, etc, etc. Aleshores, els ajuntaments, la Generalitat, quan calgui, faran bolses de gent on la gent se podrà apuntar i es repartiran les feines de les eleccions. Després hi haurà uns altres responsables comarcals, que normalment o farà el Consell Comarcal o la mateixa Generalitat, que seran els responsables de coordinar tots els esforços, etc, etc, etc. Però és que es farà com sempre. Però és que estem seguint la llei espanyola de les eleccions i les podem fer totes. No s'ha parlat mai, mai, mai de cap voluntari en aquestes eleccions. Mai. El que passa és que ara tota la Brunete, la catalana també, està dient per tornar-nos a fer un nou N, m'explico? Ells psicològicament necessiten posar aquest referèndum que serà vinculant com si fos un nou N de broma. No serà de broma. I el que farem és exactament el mateix que s'ha fet a totes les eleccions vàlides fins ara, seguint la llei espanyola que no parla de cap voluntari, m'explico? O, per dir-ho d'alguna manera, que compta amb els voluntaris, però que, a més, molts són pagats, etc, etc, etc. Per tant, deixem-nos, ara, durant uns dies, haurem d'assistir en aquesta discussió, que són voluntaris i que això no és seriós, com sempre. Es fa exactament com sempre. No hi ha cap inconvenient. Això surt en alguns Twitter, surt en alguns Facebooks, hi ha tot l'ordenament jurídic que hi ha gent que l'explica i no hi ha cap inconvenient. I farem unes eleccions com s'ha fet sempre, un referèndum com totes les que s'han fet, amb tots els ets i uts, almenys per aquest cantó, m'explico? O sigui, que cap dubte, per favor. Ara, noi, escolta, dius lo de la borsa de voluntariat, i ja diu, borsa de voluntariat, que és la mateixa que s'ha fet servir sempre, i que els alcaldes sovint ho deien doncs, en els funcionaris, els seus amics, els seus fills, etc, etc. I de cop i volta agafen-ho del voluntariat, són voluntaris, serà un referèndum només de voluntariat. No. És com s'ha fet sempre. I l'altre tema... el procés constituent. Sí, home, ahir va haver una reunió molt important. Em sembla que la Casa de Cultura... Collons, noi, puja aquí dalt. Al centre de què? D'Estudis Contemporanis. Una conferència del Romeva, d'en Jaume López, em sembla, i d'altra gent, explicant precisament això. Hi ha una, el que he dit abans és cert. O sigui, hi ha una gent que des de fa un any i mig que està treballant. Quan no hi havia el referèndum, jo era el president precisament de la Comissió d'Estudis Constituents, i vàrem fer aquella resolució que va implicar la imputació de la Carme Forcadell. O sigui que... Però l'inquibir en aquest procés, el referèndum, tot el que havia de ser el procés constituent que s'estaria fent ara, es va haver de retardar perquè tu no pots fer un procés constituent fins que es digui que sí, fins que la ciutadania digui que sí. Aleshores, s'ha preparat perquè aquest procés constituent participatiu de la gent, perquè la voluntat és que si el carrer ens ha dut un som, és el carrer que ha de decidir què som, qui som i què volem ser, doncs això començaria l'endemà mateix del referèndum. Us explico el full de ruta perquè veieu com van les coses i com de sèries van. Si el referèndum guanya, l'endemà mateix es proclama la independència. L'endemà mateix, o dos dies, però el més aviat possible. I després s'ha de saber que ni el Parlament ni el govern es dissoldran per fer noves eleccions, sinó que es mantindran en la legislatura per poder implementar la independència. Per tant, hi haurà
Referèndum, si guanyem independència, implementació d'independència. La implementació d'independència dependrà d'aviam com s'hi posa l'Estat. S'haurà de discutir. I en aquest moment, a partir del sí, és quan comença el procés constituent. Aquest procés constituent, tinc entès, que s'ha dividit per zones, s'ha dividit per temes, i la societat tindrà la possibilitat de participar-hi i que cadascú digui la seva en el terreny que li toca, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo què sé, la gent del Ter, la gent de l'Ebre ha de parlar de l'aigua, la gent de no sé on ha de parlar d'energia, la gent dels mestres ha de parlar de l'educació, etcètera, etcètera. I la voluntat política és que això sigui vinculant. Quan al cap d'uns mesos se calcula que entre 6 i 8 la independència ja estigui més assentada i aquest procés hagi acabat, és aleshores que es dissoldrà el Parlament i el Govern per fer un Parlament constituent, amb la vinculació de tot el que en el procés constituent participatiu que hi haurà hagut durant aquells mesos es pugui aplicar. Això és, no sé si m'explico bé perquè és molt complicat, o sigui, declarem la independència i nosaltres no ens dissolguem i el mateix dia comença el procés constituent participatiu de la societat, on en allà s'assentaran les bases del que ha de ser el nostre país a tots els nivells. Quan això més o menys estigui estructurat i la independència implementada, aleshores es cridarà a eleccions constituents per fer l'Assemblea Constituent que faci la Constitució catalana, que es refrendrà per al poble i ja està, i aquesta serà la nostra Constitució. Aquesta Constitució, en principi, avui en dia no es pot especular massa com serà, perquè l'hem de fer entre tots. Per tant, serà el que nosaltres creiem que hagi de ser, per majories, evidentment. I per, no? Jo només us faig una pregunta. Per la gent que dubta de tot això, vosaltres no es veieu capaços de fer un estat en el segle XXI molt millor que l'estat d'on venim? Perquè a vegades dius, ostres, ai, vols dir, és que nosaltres no som capaços de fer una república millor, més social, econòmicament millor, més democràtica i de llibertats, etcètera, etcètera, que el que tenim ara. Per favor, és que inclús si ho fem malament, ens en sortirem, m'explico, que no ho farem malament. Hi ha gent molt preparada i, a més, hi ha una gran participació col·lectiva i més o menys va així. Perdona, no sé si... A veure, jo voldria, primer que tot, dir que som molts els que confiem, diria la paraula gairebé cegament, vull dir, amb el procés, amb el president, i quan ens demaneu de què tot està previst, doncs hi creiem. No sé si és que som uns il·lusos, però hi tenim molta confiança. Si vos sou un il·lus, imagineu-vos jo el número que estaria fent. No. Molt bé, per tant, hi ha una cosa que realment, mirant amb una perspectiva, vull dir, el que realment tant el 9N com el 27S, hi ha una cosa, per mi, el més valuós de tot, és que han perdut la por. I aleshores, clar, una mica anava a preguntar-te, però una mica que hi ha, amb això dels voluntariats, i hem vist avui que hi ha el fiscal i ha amenaçat els voluntaris. Passa que, esclar, ho deies abans i sempre ho diu la Carme Forcadell, Madrid ens ajuda. Vull dir, si es necessiten 4 o 5.000 voluntaris, que ja el Partal ho explica, vull dir que això és la normativa normal. Vull dir, si l'altra vegada en van sortir 40, amb l'amenaça del fiscal, doncs segur que en sortiran 80.000. Sí. Vull dir que, a veure, més que res és un to d'optimisme que n'estic convençut, vull dir que anem bé i com que han perdut la por ja poden dir missa, que per una orella ens entra i per altres surt. Mira. Ho feu molt millor que jo, mestre. Molt millor que jo. Deixeu-me dir-vos només una cosa. És tan cert, això de la por. És tan cert. Per això jo, quan he començat, he dit, potser va començar en l'any 2009. Perquè aquells 500 o no sé quants centenars
de referèndums que es varen fer als pobles va servir per trencar aquell... Jo me'n recordo que estava veient per TV3 el dia d'Arenys de Munt i estava assegut a casa pensant aviam com haurà anat, etcètera, i de cop i volta vaig veure arribar una senyora molt, molt, molt gran, però molt, amb una permanent impecable. Arreglareta de diumenge d'allò de com fem els pobles que ens arreglem pel diumenge. I amb una bandera independentista i la butlleta a la mà i vaig dir, ep, quelcom ha canviat seriosament, no? Però és que a més, si aquí ja vàrem trencar molt, jo crec que el que ens ha passat és que en el 2010 ens vàrem donar compte de que l'esperança d'un projecte de futur espanyol se'ns havia ensorrat. I ens vàrem donar compte, ara potser el que diré és una mica exagerat, però perquè ens entenguem, que l'Espanya de sempre volia fer amb la democràcia el mateix que ens feia amb capitans generals, m'explico. I aquí la gent va dir, ah, no. Si és cert que estem amb una democràcia, deixem de ser súbdits, convertint-nos en ciutadans i protagonistes del nostre porvenir. I a mi em sembla que això és el gran clic que hem fet. No només la pèrdua de por, sinó la convicció de que l'Estat espanyol, no diré d'Espanya, perquè els pobres espanyols estan més fotuts per l'Estat espanyol quasi que nosaltres, però el que vàrem veure és que amb formes, entre cometes, perquè tot és fals, democràtiques, ens volien portar a la mateixa submissió de sempre. I aquí és on va canviar tot. Després s'han anat guanyant motius i raons i hem sabut coses i hem pogut quantificar els desastres, no? I hem vist que se'ns ha, jo què sé, ara podria començar a donar dades econòmiques, no? Del 100% que s'havia pressupostat sobre ferrocarrils i vies i etcètera, se n'ha executat el 10%. O sigui, ens segueixen negant els diners que ens pertanyen. Ho fan d'una manera barroera. Barroera. I mentre aquí passa això, per les autopistes de Madrid i aquelles circunferències d'autopistes que tenen, hi han invertit el 115%. El 115%. Amb quins diners, a més, segurament, no? Etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, tot això, per això l'independentisme és tan transversal, no? Perquè jo crec que l'independentisme d'una identitat que ve de molt lluny i que ha deixat molta gent enrere, pobres, i que no veuran, s'hi ha ajuntat molta i molta i molta altra gent i que no forçosament tenen sentiments d'identitat, sinó preocupació pels seus fills, etc, etc. I al final hi ha una cosa meravellosa que ens ha ajuntat a tots, que és per mi el més important i que penso que es diu poc. A nosaltres ens empeny la història, ens empeny la democràcia, ens empeny la llibertat, però sobretot ens estira un projecte de futur. Tots sabem que podem fer un país millor. I aquest projecte de futur d'una societat més justa, econòmicament més rica, socialment més generosa, espero que molt generosa, culturalment més forta perquè no haurem de lluitar contra els elements com sempre, etcètera, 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 això és un projecte de futur que ens engresca. I aquest és el patrimoni que nosaltres tenim més fort. I per això avui en dia, en l'independentisme, hi ha moltes raons que podríem fer servir, històriques, culturals, identitàries, que ja no cal, que són importants i que gràcies a elles som aquí. Però el que ens estira és el futur. I això, no hi, en un projecte com en el que estem, és el gran patrimoni, El gran patrimoni no és d'on venim avui en dia, per molt que uns hem estat lluitant tota la vida per reivindicar d'on venim. El gran patrimoni és on anem. És on anem, i això és la nostra gran riquesa.
I aquesta és la que no es poden treure, a més, m'explico? I per això els és tan difícil guanyar, perquè ells no el tenen. No ens poden oferir cap futur que no sigui la mediocritat col·lectiva d'aquest país. I això és una, sí, és la gasolina d'aquest moviment, no? I quan a vegades dubtem, ens hem de dir, ostres, no serem capaços, això que dèiem fa un moment, de fer un país millor, ostres. Sí, perdoneu. Bueno, dic que si finalment es aconsegueix tot el que estem buscant, com quedarà el tema dels jubilats i pensionistes? Hòstia, això és el més senzill de respondre. Així és, res. De veritat, això si algú pateix per les pensionistes, jo és que ja no ho dic perquè és una cosa que ningú ha de patir, eh? Però ningú, ho han dit tots els economistes del món, fins i tot ho han dit premis Nobel. Ja no parlem de Sala Martín, ni el Germà Bel, ni els que en saben d'aquest país. Però per una raó molt senzilla. Primer, perquè el que es paga de les pensions es paga amb el que recapta. La gent pensa que és aquella caixa. D'aquella caixa només s'hauria d'agafar diners quan amb el que recapta no n'hi ha prou. En comptes de gastar-s'ho amb l'AVE, que és el que foten. Eh? Bé, i l'han buidat. Està quasi buida. I ai de les pensions dels espanyols. Però nosaltres tenim dues circumstàncies que són magnífiques de cara al futur de les pensions. Primer, tenim molt menys atur, la recaptació és molt més forta. Segon, que tampoc s'hi pensa, els nostres sous, els salaris d'aquest país, són bastant més alts. I per tant, la recaptació també és més alta. O sigui, estem totalment capacitats per pagar les pensions. Totalment, no pateix ningú. A banda d'una altra circumstància. I és de que siguem independents o no siguem independents, si no negociem amb l'Estat, l'obligació de pagar els pensionistes, jo en soc un, és a l'Estat espanyol, eh? Això és d'obligat compliment a tota Europa. Si tu has treballat per un estat i has cotitzat un estat, aquell estat està obligat a pagar-te, com la gent que treballa allà a Alemanya. I precisament, quan es parla de les negociacions, una de les negociacions que podem tenir és, si ens faciliteu el camí cap a la independència i no us poseu molt barruers, nosaltres podem assumir les pensions dels pensionistes que hauríeu de pagar vosaltres, que estan obligats per norma europea a pagar ells. M'explico? O sigui que no patiu. Bueno, no feu un cara de gens convençut, però que consti que és així. Allà. No, això sí que és... darrerament, des de fa uns mesos, d'això ja no en parlem, perquè no queda ni un sol dubte, jo diria científic, ni... Vaja, no és el nostre problema, és molt més el problema de l'Estat espanyol. Sí, perdó, però és que aquest senyor no va gaire equivocat, eh? Perquè no en parlem si que ens n'ha de parlar. Perquè jo parlo amb molts pensionistes i el primer que et diuen, si Rajoy s'enfada es trobarà la pensió. No. No, ja ho sabem que no, jo sóc el primer que d'allò. Però costa de fer-los inculcar això. Collons, perquè el que juguen és a la por. Però hauríeu de fer molta pedagogia amb aquesta gent perquè... De fet, ja sabem que no entén més aquell que no ho vol entendre. Això ja ho sabem. Però el primer que et diuen és això. I l'impàs que hi haurà d'un a l'altre? D'on sortiran aquests mesos? D'on cobrarem? Escolta, aquesta gent gran no l'han perdut la por. No dic tothom, eh? Però la majoria no l'han perdut la por. I la majoria són fills de la postguerra. I no l'han perdut la por. I l'únic que esperen és la butxaqueta el dia 25 de cada mes. Menys mal que molts, i un deu ser tu, i l'altre sóc jo, l'han perdut la por i confiem que ho cobrarem. I si no ho cobrem és igual, sigui pels nostres nets. Però hi ha molta gent que, com no fem una bona pedagogia, aquests sí que van a votar. I a Noruega, perdó, a Escòcia, ja va passar això. Que una part de que es va perdre el referèndum d'Escòcia va ser per jubilats. Doncs fem pedagogia perquè això que diu aquest senyor no està tan clar, eh? Evidentment que jo sí que ho tinc clar, eh? Sí, no sé, no ho hem deixat de repetir-ho durant un any i mig.
I potser m'estàs plantejant un altre problema que potser és bo que en parlem. Per molta pedagogia que nosaltres fem, després hi ha d'haver mitjans de comunicació disposats a transmetre-la. I aleshores parlem d'un altre tema, aleshores. Fa un any i mig que ho estem dient això, que tots els economistes més importants europeus i nacionals de Catalunya i fins i tot d'espanyols han dit això, que si per alguna cosa no s'ha de patir és per les pensions. Ara, us ho dirà La Vanguardia? No. Us ho dirà El Periódico? No. I el 80% dels inputs informatius que arriben a Catalunya que són unionistes us ho diran? No. Però per Déu, potser que també és la vostra responsabilitat, sobretot d'aquells que esteu convençuts, de buscar fonts d'informació que considereu d'acord amb els vostres principis i sentiments. Jo no dic que canvieu de mitjans de comunicació. Podeu seguir embolicant l'entrepà i netejant els vidres amb els mateixos diaris de sempre. Però si creieu en el procés, tingueu la intel·ligència ciutadana de, malgrat aquests diaris, per lo que sigui, buscar les fonts d'informació que sapigueu que siguin més fiables respecte al que vosaltres penseu. Si algun dia penses que per molt que ho digui el Premi Nobel que va venir a visitar-nos, ara no me'n recordo el nom, fa menys de 3 mesos, que ho publicarà La Vanguardia, per favor, de la mateixa manera que quan el Puigdemont se'n va anar a Madrid i va tenir l'èxit diplomàtic més gran que ha tingut mai, que és que 10 ambaixadors el van anar a veure, la portada de La Vanguardia és no fer ningú ministre. Què collons ens importen els ministres? M'explico. I va anar l'ambaixador de França, l'ambaixador d'Anglaterra, l'ambaixador d'Holanda, etc., fins a 8 d'Europa, i també el de Venezuela, que va ser el que va sortir. Però fixa't que aquell dia, tant El Periódico com La Vanguardia, la portada principal, el titular principal era sobre no sé què, i l'altre era no fue ningún ministro. Per tant, home, ja som majors d'edat, ara sóc jo que té de fotre crits, us hem de fotre crits, perdoneu, heu de buscar mitjà. A més, us ho dic amb una certa urgència, perquè és que les setmanes que vindran i els mesos que vindran seran molt importants. I hem de saber on ens hem d'informar per les coses que ens interessen. I si penses que és que ara m'estic dirigint a tu com si et fes culpable, no, no és el cas, Però clar, si pensem que la crida, les mobilitzacions, etc., ens vindran d'aquests mitjans, aquest 80% que lluita per l'unionisme, i a més, després hauríem d'analitzar per què lluiten. D'aquesta manera que deixen de banda fins i tot la deontologia periodística, que és un escàndol. Ho fan perquè saben que el secret no està en el Parlament i en el govern, està en el carrer amb vosaltres. I el seu primer objectiu és esberlar les vostres conviccions, perquè si us esberla les conviccions han guanyat. Si us desmobilitzen, si us desmotiven, han guanyat. I per tant, home, per favor, els hi va molt, molts interessos. I encara hi ha un altre segon motiu, que aquest encara és més delicat. A Catalunya hi ha unes bombolles de catalans que se senten espanyols, on aquest 80% hi domina totalment. I no ens donaran cap micro per entrar-hi, cap. Perquè el que més interès tenen és impedir que els diguem que la república que farem, ells en seran tant o més beneficiats com nosaltres. Els hi podem dir, a més, que si són catalans que se senten espanyols, podran desenvolupar la seva ciutadania, la ciutadania espanyola millor a Catalunya que a Espanya, que mira que és fàcil. I encara els hi podríem afegir que havent viscut el que ha viscut aquest país després de 300, 400 o 500 anys, en el nostre ADN col·lectiu, si alguna cosa tenim prohibida, per sempre més, és fer-li a ells el que s'han fet a nosaltres. I això no ens donaran mai un micro perquè els hi puguem dir. Se'ls hi ha escapat el rufián, però perquè ha anat a Madrid, Si no, no li haguessin donat un micro. Li han donat un micro, però, i pobret, i mira que ho aprofita, i està tot el dia de televisió en televisió i tira perquè me toca,
Clar, siguem, home, per favor. Estem en un moment capdalt de la nostra història i, per tant, el nostre comportament, perquè sou vosaltres qui us vau aixecar, ha de ser en coherència amb tot això. Quins diaris tenim, home? Doncs ho sabeu, els que ens podem fiar una mica. I quines televisions tenim? Ho sabeu, els que ens podem fiar una mica. I les ràdios, que ens podem fiar una mica. No siguem criatures. Ara, si espereu que La Vanguardia, el periòdico, i com que jo no tinc cap per vindre com diputat, sóc un diputat tan transitori com la llei de transitorietat, no m'he de guanyar cap poltrona, ho dic, amb els noms, La Vanguardia. Si espereu que La Vanguardia i el de Llonses us expliquin la veritat sobre el que anem a fer, home, que no heu vist el dels voluntaris, fan immediatament, per favor. Per tant, la gent que està per de Llonses ha de buscar mitjans d'informació. Ei, no deixeu de comprar-los, eh? No voldria que el senyor Comte de Godó tingués problemes econòmics de cap manera. Sí, no deixeu. Però, home, sapiguem-ho, això. Per tant, clar que tenim problemes. Fa un any i mig que estem dient que ho farem i no se'ns ha cregut ningú perquè cada dia donàvem motius per no creure-s'ho. M'explico? I ho estem fent cada dia i executant tot allò que havíem promès una darrere l'altra. I sembla, bueno, si tens... Més o menys, perdoneu, em foto cridar perquè m'he de desfogar d'alguna manera o altra. O sigui que... Què més? No hi ha piles, doncs jo, si m'ho digueu jo tradueixo. Gràcies. Bona tarda, que no ho he dit. El que passa és que jo parlo amb moltes persones de la meva edat, dels 50 en amunt, cap als 70, 80, i tenen por. No hi ha solament de cobrar les pensions. De moltes coses, de moltes. Ara no és moment de dir-ho. Jo el que només... Però ho podeu dir, eh? No, és que... No. Tenen por de tot, de tot. Diuen, molts diuen, si hem d'estar igual com a Espanya, perquè hem de marxar. Però és que no, home, per favor, marxem per no ser igual. Però això ja els hi pots dir de seguida, eh? Espera. Digues. Sí. Sí, perdoneu. Escolteu, moltes gràcies, perquè vol dir que... Ah, l'endemà eleccions... No, això està claríssim. L'endemà, eleccions autonòmiques, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, si guanya el no, l'endemà es convoquen eleccions autonòmiques i que governi qui vulgui gestionar una autonomia. Nosaltres no. Tan clar com això. No m'ho vull ni imaginar l'Albiol o l'Arrimadas governant, però deixem-ho córrer. No, però això està clar, això ho diguem fa temps. I tot el que he dit jo fa un any que vaig quatre cops a la setmana a predicar, amb perdó, per pobles i ciutats i viles, i parlem amb això, i cada ciutadà, el que passa és que lluitem contra una informació molt difícil. Molt difícil. I nosaltres diem una cosa i l'endemà surt una altra notícia i tot s'ha tornat a posar en dubte. I així, així. I al final el que diguem és, veieu els fets. Us varen dir que faríem estructures d'estat, que aniríem avançant, que un any i mig, i hem fet lo de l'any i mig, eh? Fins i tot això.
perquè si comptem bé, portem menys de 18 mesos. Escolta, clar, ho hem de demostrar amb els fets. I ja hi som. Vull dir, ara, nosaltres continuarem predicant. Ara, jo crec que hi ha una altra cosa que també hem de fer els convençuts, és irradiar. I encara hi ha una altra cosa a partir d'ara que és molt important, i és confiança en les institucions que ho representen. Que fins ara han fet el que s'han dit que farien i que se l'estan jugant. Sí, per favor, el que heu d'entendre és que avui en dia, des de la mesa del Parlament, amb la seva presidenta, fins als membres del govern, fins tots els diputats i segurament alguns funcionaris, ens l'estem jugant. Jugant vol dir arriscant patrimoni i penalitats. Per tant, no vull fer cap drama d'això. Tots ho sabíem i ho vam acceptar. Ara tingueu confiança que una gent que se la juga així i que ja veieu que les coses van grosses, que volem fer el millor possible amb els millors resultats possibles i condicions possibles i garanties possibles, perquè ens la juguem nosaltres també. Sí, com? Però bé, no fem cap drama de tot això. Jo només espero. No cal. Jo sempre dic que quan els cantants si ens aplaudeixen fem visos i és espantós. Es va allargant sempre. No, però això n'hem de ser conscients. Ara, els mesos vinents, sobretot ara fins al setembre, heu de tenir confiança. Els que voleu la independència heu escollit una gent perquè us ho porti, heu vist que fins ara estan fent una sèrie de coses arriscant-se molt i molt, i no tenen cap ganes de governar una autonomia. L'altre dia a molta gent se li va escapar una cosa que va dir el president, que vol dir fins a quin punt està disposat a jugar-se-la, i puc dir en nom de molts fins a quin punt estem disposats a jugar-se-la. Diu, jo no convocaré mai més unes eleccions autonòmiques. Això ho diu el president de la Generalitat, que és l'únic que pot convocar eleccions. Sí, anem de debò, però bueno, suposo, ara sembla com si fins ara no anéssim de debò. Anem de debò. I per tant, nosaltres intentem explicar-ho. Jo m'he passejat, el germà Bel s'ha passejat, el Junqueras va al RAC1 i a Catalunya Ràdio cada 2x3 i fot aquells discursos meravellosos. El president va determinat i noi, sembla que no parlem, sembla que no expliquem res. I hem explicat molt, explico. Ara, després hi ha uns contrapesos que de seguida fan la balança i que la ve i que la gent té dret a dubtar també i a posar-se a qüestió moltes coses. I és veritat que la por és un factor que l'estat espanyol ha jugat sempre. Jo et diria, però t'ho diria amb humilitat, fa un any i mig que passejo i la gent més valenta, la que m'ha dit els disbarats més grossos, són dels jubilats en amunt. Els disbarats més grossos. Perquè ens sembla que molta gent ha fet un cataclic que ni nosaltres mateixos ens imaginem. Ara, això sempre són percepcions que... Però nosaltres hem intentat explicar-nos i he fotut tot aquest rotllo dels mitjans de comunicació perquè val la pena saber-ho. També en tenim d'altres que ens en podem fiar més i existeixen. És l'Ara, el VilaWeb, el Punt Avui, el Nació Digital, el Nacional, etcètera, etcètera, n'hi ha més. Bé, si és per l'entrepà, doncs, però si és per saber què hem de fer la setmana vinent, home, atenció, El compte de Godó no t'ho dirà. Ja t'ho juro jo ara mateix i no aniré a l'infern. Per aquest motiu, pels altres calderes d'en Pere Botero. Bueno, per això estem lluitant i per això és tan difícil, Si no, clar. Sí, i no sabem com fer-ho, ho provem tot.
el president l'altre dia, el vicepresident, per dir, escolteu, el senyor Junqueras, representant d'Esquerra Republicana, el senyor Puigdemont, que representa el PDeCAT, farien un programa de televisió conjunts a TV3 si no fos que van de la mà i estan determinats a jugar-se-la fins al final? M'explico, home. És que hem d'aprendre també a veure aquests gestos i aquestes determinacions. No ho sé, no ho sé. Hola, bona tarda. I de la Colau i els Comuns, què et sembla que en farem? Home, no, què en farem? Res, respectar-los, home. No, escolteu una cosa. Jo us voldria animar molt amb aquest aspecte. Primer, dir-vos una cosa que en aquesta legislatura hem d'aprendre, sobretot els que som militants, que en aquesta legislatura allò de estàs amb mi o contra mi no ens serveix per res. L'estàs amb mi o contra mi no ens serveix per res, al revés, bloqueja el procés. Aquest procés és un procés on el que hem de fer és buscar acords, confluències, empaties, això. Amb els comuns, a Catalunya sí que es pot, encara que tot és diferent, eh? Catalunya sí que es pot, són 10, però em sembla que hi ha 5 grups diferents, però deixem-ho córrer. Els comuns s'estan conformant i hem de ser delicats amb ells perquè estan en un moment difícil. Però, per dir-ho d'alguna manera, el que hem de fer és estar oberts a deixar-los un espai ben gros i ben positiu i ben protagonista perquè ells puguin treballar a favor de què? A favor d'una república perquè es diuen republicans i a favor d'una sobirania efectiva, que és el que demanen, perquè es diuen sobiranistes. I per tant, partint d'aquesta base, encara que nosaltres els critiquem de que aquesta sobirania és en plural, si no tens la sobirania subjecte, no hi haurà manera d'arribar-hi, el que hem de fer és obrir portes i finestres i col·laboracions. I això és el que vàrem fer, el que hem fet durant 3 mesos amb el Pacte Nacional pel referèndum. I ha sigut impressionant. I atenció, perquè no sé si ho notem o no ho notem, però els canvis d'actitud són immenses. Fa només 3 mesos es parlava d'un referèndum pactat amb l'Estat o res. Després es va parlar d'un referèndum efectiu o vinculant. Etcètera, etcètera. O sigui, estem... Ara, què hem de fer? Ostres, buscar tots aquells punts de confluència que puguem, dir-los que la república que volem fundar, ells tenen molt a dir, moltes coses a portar, convidar-los a participar-hi, fer tot el camí que puguem junts, i si al final el camí s'ha de separar una mica, no passa res, tot el camí fet ens servirà. M'explico, per tant, em sembla que és demà que el Puigdemont es troba amb en Domènech. Jo l'altre dia vaig sentir parlar al Domènech després d'una reunió i quan vaig escoltar-ho allà, perquè jo devia fer la conferència de premsa després d'ell, i vaig sortir totalment marejat perquè no sabia on estava. Bé, doncs molt bé, donem temps, o millorem el nostre diccionari per aviam si els entenem. M'explico? Però hem de buscar això i és l'única solució que tenim. Dir-los i botiflers no només és un error de veritat, sinó que no ens serveix per res. No ens serveix per res. I a més han tingut gestos nobles. Han estat a primera fila a totes les manifestacions per al Mas, per la Forcadell, per la Rigau, etc, etc, etc. Nosaltres hem estat de primera fila amb la dels seus, perquè ells tenen una persona molt honesta, que és el Nuet, compromesa. Tot això, tot aquest camí, a més contra un estat que actuarà com actuarà, pot crear complicitats i empaties que faci que a la llarga el referèndum sigui també molt assumit per ells. Mira, només per dir-te, l'Albano Dante Fachín, que el tinc davant meu, cada dia, eh? Ostres, que ell digui que participarà en el referèndum encara que no l'entengui vinculant, és un gran què.
hem de saber que Podem a la metropolitana és molt més fort que el col·leuisme, Sí, que ja hem guanyat una part de participació, però és que a més d'aquí al setembre Podem, els col·leuistes es trobaran en unes situacions que potser els ajudaran a definir-se i potser es definiran a favor de quelcom que nosaltres desitgem, que és poder fer una república lliurement. O sigui que, ara, el que sí que t'he dit que no serveix per res, o sigui, jo no sé quina és la recepta positiva, a mi em sembla que he intentat explicar-la. Ara, la que sí que no serveix és si tu estàs, si no estem d'acord, tu vas a la... No, això no serveix per res. Això què vol dir? Ei, que t'has de retenir, que t'has de fotre tiles i tranquimicins, que dius, home, d'acord, doncs mira, tu tranquimicins i tiles, i s'ha acabat. Ens queda poc temps, doncs 4 mesos de tiles no ens farà cap mal. En canvi, l'actitud contrària sí que no ens porta enlloc. No hem de fer que per la nostra actitud, almenys per la nostra actitud, els comuns siguin els aliats d'un PSC o d'unes Arrimadas, d'uns Ciutadans o d'un PP. Jo crec que no poden, però nosaltres no hi hem de participar, al revés. Els hi hem de dir que tenen un important paper a fer. I ja està, perdó, Jo parlo així perquè és que com que ara no canto, m'he desbravat d'alguna manera, però ho dic amb tota la serenitat del món, Què més? Jo. No? Ah, sí. Una pregunta, no? A nivell internacional, si els votants del no no acudeixen a les urnes, per dir alguna cosa, ens fan un bloqueig, internacionalment això penalitza? Sí. Però deixa'm dir-te una cosa, perquè aquesta és una altra història, Aquesta és una altra història. Un país on des de fa 3 anys la voluntat més majoritària que s'ha expressat és la d'anar a votar, el dret a decidir, convèncer-lo de que el dia que els hi posis les urnes no vagi a decidir. Això, m'explico? I al final, a més, dona compte d'unes coses. Mira si és fer volar coloms, que el primer que ha començat la campanya és l'Albiol, el primer, pel no, i l'altre dia els de Ciutadans ja deien coses estranyes. Em sembla que ahir. O sigui, que per favor, tinguem confiança en això. El 80% d'aquesta de la població de casa nostra diu que vol votar, vol decidir. Els hi posem les urnes amb garanties, etcètera, etcètera. Això és el que hem de fer bé, nosaltres. Posar les urnes on toca, on sempre, amb les condicions de sempre, encara que l'Estat ens ho posi difícil, i que la gent pugui votar. Aviam qui és, home, no, per favor, no. Ara, mentre fem en els fulls del... és igual, deixem-ho córrer, però vull dir, és el que et diran, que no hi ha... home, sí, clar, problema, és el que et diran. El problema és, a veure, els que estem convençuts d'anar a votar no és el problema, és el contra, els que estan a favor del no, sí, però, com se mobilitzaran? Però escolta, si un 80% tu li dius que el resultat d'aquest referèndum serà vinculant i que segons el resultat l'endemà es criden o eleccions autonòmiques o es proclama la independència, tu creus que la gent no es definirà? Bueno, és que jo no m'ho crec, me'n donaré una sorpresa i me'n vaig al Senegal i no em dedico mai més a predicar ni a... M'explico, però home, és molt difícil de creure. Pensa una altra cosa que va relacionada amb la pregunta que em fèieu abans. Fins fa molt poc, referèndum no pactat, només ho acceptava entre un 30 i un 40%. Avui ho accepta un 67%. I espera't d'aquí un mes. O sigui que confiem en la... O sigui, la garantia del que fem és que ho va començar al carrer. És que sembla que estem parlant de com ho farà un despatx per fer les coses. Va començar al carrer, la força sou vosaltres, per favor. Pues, no, això fas bé de preguntar. I així, perdona. Sí. Bones. Una pregunta.
El tema de la votació, en teoria, hi hauria d'haver un cens, no? Aquest cens... Existeix. Existeix. Existeix un registre que una llei ha de convertir en cens. I no dic res més. Vale. No, aquest és un dels punts que... No, no, queda... està fet... Els té, eh? Els té un registre. Per això vam... La llei... Facilíssima, a més, eh? És una cosa que quan parles amb qui ho ha d'organitzar, diu, no, això... I a més, està, diguem, és un registre que està molt al dia. Eh? Molt al dia. El cens que no tenim és de ciutadania a l'estranger. I per això la gent que tingui famílies a l'estranger, de moment, l'única solució que hem trobat és la creació d'aquest registre que hi ha a la pàgina del conseller Romeva, que no sé com es intitula la pàgina, perquè deu ser registre de l'estranger o quelcom així, eh? On els catalans que vulguin votar es puguin registrar. Ara us diré dues xifres que sorprendran, però, eh? La vegada que més catalans han demanat de votar, no que han votat, que han demanat de votar, han sigut 22.000. És veritat que hi ha 100 i pico, quasi 200.000 a fora, però no són catalans en exercici. Per dir-ho d'alguna manera, un equatorià que té doble nacionalitat i està empadronat aquí, al Cuber, perquè va treballar uns anys aquí, però després la crisi va marxar, és un d'aquests catalans a l'estranger que evidentment no té cap, no votarà. O sigui, la vegada que més catalans han demanat de votar en unes eleccions normals, són 22.000. I la vegada que han votat més, ara no em voldria acabar de xifra, no sé si són 12.000 o 16.000. Ara, escolta, ni que siguin 4.000 ni que siguin 30.000. Hem d'intentar i donar-los aquest dret de ciutadania que, a més, les ambaixades després intenten boicotejar, que hi ha hagut escàndols fastuosos a Roma, a Nova York, a pertot. Aleshores, el que s'ha de fer i s'ha d'avisar a tothom que està a l'estranger és que s'enregistri en aquesta d'allòncies. I això, a banda de donar-los, ostres, estic, a banda de donar-los el dret de votar, els hi donen també altres drets, com de medicina, de salut, etc, etc. O sigui que és important que ho facin en qualsevol cas. També hi ha lleugeres possibilitats de que hi hagi vot electrònic, però és molt llunyà. O sigui que l'única solució que nosaltres tenim en aquests moments és la creació d'aquests registres. Ara, aquesta és l'altra, que vindrà amb els mitjans de comunicació. Només n'han votat 30.000. Doncs sàpiga que la vegada que han votat més, que ho han demanat més, eren 22 i que han votat eren 12 o 16. Això per veure-les a venir, ja. Ai, que bé, ja esteu cansats, eh? Jo estic ja que... Necessito un cafè en llet, una Coca-Cola, una cosa que... Estic molt geriàtric i estic molt cansat. I hem tingut ple dos dies barallant-nos tot el dia. Que... Bona tarda. Ah, no, bona sí. Tarda, em sents? On estàs? No et veig. Ara, ah, sí, me sento. Ja està. Me sento. Una pregunta. Aquesta bona acollida que tenim envers a tu, amb la teva predicació, com es nota en aquests pobles com pot ser Canovelles, Cerdanyola, la Torrassa, Hospitalet i altres pobles que ara no em ve. Quina sensació sentiu si allà heu anat a fer alguna d'aquestes predicacions? Sí, prèdiques, jo els dic prèdiques perquè vaig estar 6 anys internat en un col·legi de frare i encara no he passat pel psiquiatre. Bueno, és per dir una paraula, és la que sí. Tu... Molt bé. Escolteu, no, jo hi he anat, eh? He anat a Santa Coloma, a Cerdanyola, tot això hi he anat, però a mi em venen a veure els convençuts catalans que també n'hi ha, en aquests pobles, és que ens pensem que... Ara, deixeu-me explicar-vos la feina que es fa i que es farà i que és molt important. L'ANC, que té territorials
a totes aquestes ciutats, està fent prèdiques de gent amb més bona recepció que pugui ser jo. Estic parlant de gent de Súmate, dels Rufians, etc, etc, etc. A banda d'això, la mateixa ANC ha preparat una cosa que va començar a Girona, ara estem amb Girona Power, des de que és que s'ha educat a 2.000 persones de l'ANC per anar a tenir xerrades, però amb protocol i com es diria això? O sigui, són xerrades preparades, amb psicologia, etc, etc. O sigui, que la gent quan va a parlar sap què ha de dir, sap què no ha de dir, etc, etc. I aquestes 2.000 persones comencen la campanya actualment per tots els barris més difícils. Això ja es va provar a Figueres amb resultats fantàstics, fantàstics. Després, escolta, hem d'irradiar nosaltres, perquè som 2 milions de persones i això té molta força. I en aquests 2 milions de persones us enduria la sorpresa de la molta gent que és de primera o segona generació emigrada. Per favor, que aquí hi hem de comptar amb això. Penseu que si només fóssim els catalans de procedència, on jo ja no m'hi podria comptar perquè em dic Llac Grande, seríem un 20 o un 30%. Se'ns ha afegit molta gent de primera o segona generació. I per tant, no és una situació. Ara és veritat que és el lloc on més hem de treballar i més ens hem de centrar. Ara, què passa? Què veuen aquesta gent? Doncs veuen La Sexta, veuen Telecinco, veuen Antena 3. Nosaltres, jo què sé, la Carme Forcadell, jo mateix ens oferim a fer la dansa del ventre en aquestes cadenes, però no ens hi volen. I ja està. Tenim la sort de que n'hi ha alguns que tenen accés i cada dia miren d'anar-hi. He posat l'exemple del Rufián, no n'hi ha gaires més. I després nosaltres, ostres, quan sortim del Mercadona o del dia i preguntem a la senyora què, com anem, i ahir quin programa va veure, i diu que va veure Telecinco, ja li pots començar a fotre el rotllo que segur que no va ben orientada. M'explico? Ara, més que això, no hi ha manera. Ei, es farà una campanya pel sí i per la democràcia, perquè nosaltres ara ja creiem que no és un problema d'independència, és un problema de democràcia, de supervivència democràtica. La independència comença a ser un problema de supervivència democràtica. I farem una campanya que començarà la setmana vinent o l'altra, em sembla que la setmana vinent, que serà, o sigui, centenars i centenars i centenars de xerrades i de prèdiques, etc, etc, i tots hi anirem. Ara, és veritat que allà on digueu vos, aquestes bombolles de catalans que se senten espanyols i que, a més, els hi hem posat encara més por que nosaltres, com si nosaltres fóssim uns cafres, bé, doncs serà difícil, però hi hem d'anar-hi, hi hem de funcionar. O sigui que costa molt entrar-hi, no? Costa molt entrar-hi, però si entra, Això us ho puc assegurar. I si entra, el que passa és que tenim gent, quan el Rufià va a Cerdanyola, té milers de persones. I quan Súmate hi va, en té centenars. I a més els expliquen el seu llenguatge, perquè són gent que han viscut, jo tinc de company en el Parlament l'Eduardo Reyes, i ell de la nostra història de passat no en sap quasi res. Ell parla de que va haver de fugir del seu país i aquí se'l va acollir, va tenir les possibilitats de realitzar-se i ara té uns fills que es diuen Reyes i que vol que visquin millor del que poden viure, no només econòmicament, de llibertat, perquè precisament aquí ha entès que Andalusia, l'estat espanyol, l'ha fotut tant o més que nosaltres. M'explico? I s'ha convertit en una persona totalment còmplice d'aquesta lluita per democràcia i llibertat, que vol dir també la independència. I això ha passat a molta gent. Jo, clar, el dia que vaig sentir en el Rufián dir soc un xarnego independentista, hòstia, em va trontollar tot. Però és que és veritat. És que és veritat
que és un xarnego independentista, en el sentit xarnego que es diu Peyote, que es diu Madrid, per dir-ho d'una manera, que és gent que han vingut de fora, que ens hem tornat independentistes. Escolta, el meu avi era policia madrilenyo. I mira què he de fer per fer-me perdonar. No, vull dir, tots tenim la nostra història, però és el que deia abans. Aquest és el futur que ens estira, m'explico? Això hem de canviar, aquesta visió. O sigui, el més bonic que tenim, cadascú té motivacions interiors de passat, però el més ric que tenim és que ens estira el futur, és que tenim un projecte de futur, i aquí és on l'Eduardo i jo ens trobem, m'explico, i els seus fills també. L'altre dia un camarer em va dir a l'Estardit, molt maco, és d'ètnia gitana i és d'allà, de l'Empordà, de tota la vida, i parla un català meravellós perquè utilitza modismes molt antics. I jo no sé si us votaré. Jo me'l vaig mirar fixament i dic, si penses en tu potser no, però si penses en les tres filles que tens potser sí. I es va quedar mirant, per primera vegada em va mirar en sèrio, en sèrio. Etcètera, etcètera, no? Vull dir, és difícil, està clar, és un embat dificilíssim el que intentem, però tenim eines, fem-les servir amb il·lusió. El que passa és que els que estem convençuts ens costa entendre que som els protagonistes. M'explico? O sigui, això el que us voldria dir, nosaltres som la gent coneguda, la que estem en el protagonista real d'això és aquesta munió de gent que va començar fa 10 anys i que s'ha anat fent gran, gran, gran i que ens ha donat les eines per fer-ho. És que sou vosaltres que ens ha donat les eines per fer-ho. I ara estem en els moments en aquestes eines diuen, ei, ja hi som. Si ho podem fer tot nosaltres, fantàstic. Si no podem fer nosaltres, escolteu, feu-nos bones carmanyoles i sortiu al carrer. Sortiu al carrer a dir, no, no són ells, som nosaltres que ho exigim democràticament i pacíficament des de fa 10 anys. Amb les manifestacions més grans que s'han fet a Europa. És que quan diguem per què tenim esperances de reconeixement, no només ho diguem perquè la Merkel, quan ens tinguem de seure a la taula econòmica, hagi de decidir de si el 100% que té invertit a l'estat espanyol, el 60% el té invertit aquí. A més, molt a la vora, pebrots. I haurà de decidir si vol que aquest 60% que té invertit aquí pagui taxes o no. Però és que a banda d'això, els hi hem fet unes demostracions de força democràtica que estan tots garratibats, tots els politòlegs ens miren, tots les cancelleries ens miren. Jo sempre poso l'exemple de França. A França els hi van fer un atemptat espantós i a més els hi van tocar a Charlie Hebdo, que per ells és la representació de la llibertat d'expressió de la República Francesa. I aquell president que ja no ho és, que també era petit i encara de pingüino, s'endomassa i s'encatifa i diu la France et la grandeur i els crida a la més gran manifestació que ha fet mai França, a París, 15 milions d'habitants amb la banlieue, 900.000 persones. I el despatx de la seva cancelleria fa 6 anys que li arriba que en un país que només té 7 milions i mig, 1 milió i mig, 1 milió 800, no sé quants som, una barbaritat, demanen democràcia, llibertat i dret a l'autodeterminació. És veritat que potser no en tinguin cap ganes, però atenció, Europa això no es pot permetre no mirar-ho. No es pot permetre no mirar-ho. Després hi ha condicions econòmiques, poders econòmics, etcètera, etcètera. La gent no sap, ara estic en plena diarrea, perdoneu. La gent no sap, per exemple, que Espanya és xuscla d'Europa. Nosaltres som donants. Som donants. I el que no imaginem, ni de lluny, és que un catalanet i una catalaneta aporten a Europa més que un francès, un franceset i una franceseta. M'explico? Aquests són els nostres poders. Aquests, els econòmics, la democràcia, també. I un referèndum que hem d'intentar guanyar perquè sigui un sí clar. Que per mi un sí clar és un 50 més 1, però un sí clar, si és del 60 millor.
I davant d'això, el que ens diuen els països, ens haurem de determinar. Uns ho faran per valors democràtics. Perfecte. És el que volem. Els altres, com la Xina, potser ho faran perquè geoestratègicament han decidit que nosaltres som l'entrada a Europa. Escolta, pel que sigui, elevat sigui Déu. M'explico? I això són les armes que hem de guanyar. Ara, per guanyar aquestes armes, hem de passar aquest via crucis dels 3 mesos que vindran. Que també hi haurà coses molt boniques, eh? D'acord. Gràcies, eh? No, home, no. No teniu gana, per cert, però... Són les 9 i 10. Els que som de pobles petits mengem aquestes hores. Hi ha alguna pregunta més? No, no, escolta, si hem de continuar, continuem, eh? Ja està? Infinites gràcies. Bé, moltes gràcies a Lluís per haver vingut. M'ha anat molt bé aquest final que ha fet el Lluís parlant de que les cancelleries del món l'11 de setembre tenen les fotografies nostres damunt de la taula, perquè el 12 de setembre d'aquest any també han de tenir la fotografia que toca com cada any, i pels qui vulgueu venir aquest any podeu passar per allà a la paradeta, que ja recollim gent per apuntar-se pels busos. Perquè a hores d'ara, i que ho sapigueu, a la província de Tarragona no hi ha cap autobús per llogar, vull dir, estan tots llogats, per tant, ja estan tots llogats, qui busca autobús ja no en troba, per tant, els que tenim nosaltres reservats els hem d'anar omplint quan més abans millor, perquè si en tenim de més els haurem de cedir a diferents pobles del voltant, per tant, els que tingueu pensat venir, que segur que molts d'aquí, si no tots teniu pensat venir, passeu per allà i apuntar-vos, i podeu agafar també una banderola d'aquestes del sí per penjar al balcó i començar a donar color als carrers. Només afegir que estic segur que la Renfe, com sempre, ens facilitarà. Res més. Per la nostra part, gràcies per venir.